m'agrada molt fer servir Somobilitat perquè trobo que és una iniciativa superbona per la gent que no tenim cotxe, que normalment ens movem a peu, en bici o en transport públic. Reserves el cotxe amb l'aplicació al mòbil, et diu on tens els cotxes localitzables i reserves i el comences a fer servir amb 2 clics. És algo superràpid. El concepte de Somobilitat també el que implica és que al ser una cooperativa de consum, les sòcies, el que s'anomenarien els clients, formen part en la presa de decisions, mitjançant grups locals i mitjançant les assemblees generals. Conduir un cotxe automàtic és super senzill i fàcil, a més de tranquil i silenciós. Jo la recomano a tothom perquè èticament també et sents com millor, saps que no estàs contaminant, que no t'has gastat els diners en comprar-te un cotxe, que és compartit i que hi ha molta més gent que el pot fer servir també.